Als anys 60, la Unió Soviètica va idear una nova computadora. Per tal que funcionés, havia de retardar el senyal que connectava dos elements amb una determinada velocitat. La solució matossera que es va improvisar consistia en connectar aquests dos elements amb uns cables llarguíssims que feien arribar el senyal al moment adequat perquè tot funcionés correctament. Aquesta solució lletja i matossera es posa sempre com a exemple a les solucions clutch, habitualment usades en informàtica o en altres tecnologies. Clutch, en anglès, i si agafem les seves inicials, significa clumsy, lame, ugly, dumb, but good enough. És a dir, matosser, lleig, dèbil, tonto, però suficientment bo perquè una cosa funcioni. Al llarg de la història s'han utilitzat solucions igual de matosseres i lletges per a altres tecnologies. Malauradament, també s'han utilitzat per resoldre problemes molt més quotidians des de determinades administracions o des dels estats. En la recerca del benestar, independentisme racional versus nacionalisme emocional, intento posar aquest i altres exemples de com avui dia les administracions, especialment les estatals, amb els anys han anat incorporant tot un seguit d'elements no necessaris per garantir-nos el nostre benestar, que és el motiu pel qual van ser creats fa més de 5.000 anys als estats. Dels meus valors, de la meva identitat nacional, de les meves creences religioses, ja me n'ocupo jo, gràcies. L'Estat s'ha d'ocupar de garantir-me les carreteres, l'educació, els hospitals. Res més, és tan senzill com això. A la recerca del benestar intenta compartir totes aquestes reflexions en un moment en què, especialment el nostre país, està intentant imaginar-se com es pot articular com a estat en una futura Unió Europea. Probablement nosaltres som els que més ens hem de preguntar com volem que sigui aquest estat, precisament perquè el comencem a crear des de zero, no tenim excuses per repetir vells errors o solucions tipus clutch que altres estats potser es poden permetre, però nosaltres, precisament perquè comencem amb un full en blanc, hem d'intentar evitar-les sigui com sigui.